Diumenge passat, 1.200 veus van ressonar a l'uníson entre les parets gairebé mil·lenàries de les esglésies de la Vall de Boí. Aquest va ser l'esdeveniment de Lleida Canta, organitzat per Maristes Montserrat de Lleida i que va plegar una quarantena de corals catalanes. L'Orfeo d'Ascón va ser una d'aquestes amb més de 30 cantaires vinguts de la Ribera d'Ebre. Diumenge 28 d'abril, la Vall de Boí va ser l'entorn idíl·lic per a la 14a edició de Lleida Canta, una trobada organitzada per Maristes Montserrat de Lleida. Més de 1.200 cantaires van compartir la seva passió per la música, representant 38 corals vingudes d'arreu de Catalunya. Entre aquestes, l'Orfeo d'Ascó, que hi va participar amb 31 membres. Molts van venir amb acompanyants, fregant així la quarantena de persones. Aquesta va ser la tercera participació d'Ascó en aquest prestigiós esdeveniment. L'Orfeo, integrat per cantaires de la Fatarella, la Torre de l'Espanyol, Batea i Gandesa, va oferir diverses actuacions en diferents llocs de la Vall de Boí. Prop de l'església de Sant Climent, la coral riberenca va interpretar Oreneta Gentil i a l'església de Santa Maria de Taüll van emocionar amb dos peces, com Els Coloms i Barcarola. I és que enguany l'edició va anar dedicada al romànic en commemoració dels 900 anys de les consagracions de les esglésies de Sant Climent i Santa Maria de Taüll, dos dels monuments més emblemàtics de la regió. Els cantaires van tenir l'oportunitat, a més, d'explorar el patrimoni cultural de la zona, des de les esglésies romàniques fins a altres elements declarats Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, com la pedra seca, les falles o l'observació d'estels. Jo crec que és important perquè dona a conèixer aquesta vall petita, aquest patrimoni que tenim i sobretot perquè el que volem és unir aquests patrimonis, no? Vull dir que la Vall de Boí no només té romànic, sinó que també té natura, també té pedra seca, també té starlight i també té falles, no? Per tant, la unió de tots aquests patrimonis és el que dona importància i rellevància en aquesta vall tan petita. Finalment, l'acte de clausura va tenir lloc a l'emblemàtica església de Sant Climent de Taüll, on totes les corals van unir les seues veus per interpretar l'himne dels segadors, tancant així una jornada memorable de música i comunitat. Visca la terra! Visca Catalunya! Visca els cantaires! I visca el romànic de Boí! Visca!